La Festa Major de Sant Bartomeu de Bigues i Reis del Fai, organitzada pels Amics de l'Ermita, ha començat amb la tradicional benvinguda del Ball de Diables de Bigues i Reis del Fai, que ja havia participat en edicions anteriors. Tot i la presència de malabars, l'espai petit i natural ha limitat la representació completa dels participants del grup i activitats. Anys anteriors ja havien fet alguna benvinguda, els tabalers també van fer un toc que es diu Sant Bartomeu. Hem vingut també amb malabars, però amb poquets, perquè aquí estem en un entorn molt natural i el foc és complicat avui en dia, no? Més de 300 persones han esperat l'arribada de la jove de Madella, que després del sopar ha entrat acompanyada pels tabalers al ritme del toc de Sant Bartomeu. Els nens i el públic han participat donant llum a la nit de Festa Major. Com un tram que fem de l'hora de la lloba, que el públic ens ajuda a fer el foc amb bengaletes d'aquestes d'aniversari. Repartirem bengales per tot el públic i mentre es toca, doncs, mirem d'encendre-les a veure si fem entre tots una mica de llum en aquesta nit de benvinguda i poder celebrar una bona Festa Major. Per a la colla de Diables de Bigues i Reis del Fai ha estat un honor que la jove hagi fet el viatge fins a l'ermita de Sant Bartomeu. Presenta doncs, també tot un honor poder venir aquí amb una bèstia del poble, aquí un indret a la muntanya, ja que és una jove. La nit ha culminat amb el gran ball de Festa Major, amb un concert del grup de versions Preachers i una sessió de DJs.